Si els salms són la pregària del Messies, com afirma la tradició rabínica, en ells, germans, hi podem trobar el sentit més profund de la vida de Jesús. En aquest temps de Pasqua, els salms 21, 22 i 23 constitueixen un tríptic esplèndid que ens parla amb una bellesa singular de l'ànima, de la passió, de la mort, de la resurrecció i de l'ascensió del Messies. Des del clam Déu meu, per què m'heu abandonat?, fins als portals que alcen les seves llindes per deixar entrar el Rei de la Glòria. Tres moments clau per comprendre millor la vida de Crist i entendre més bé la vida cristiana. Avui, amb el Salm 22, hem pogut resseguir el càntic del Crist ressuscitat, ple de confiança i d'agraïment al Pare pel do de la vida recobrada un cop passats els barrancs tenebrosos del sofriment i de la mort. Jesús és ple a desdir de la vida de Déu. És això el que celebra tota l'Església. Aquest despertar del Messies crucificat a la vida nova ha estat poèticament cantat en la imatge del repòs, de la pau i de la vida que transmetien les primeres paraules d'aquest salm que ningú com Jesús ha pogut dir mai en tanta propietat. Javé és el meu pastor. No en manca res, em fa descansar en prats deliciosos, em mena el repòs vora l'aigua i allí em retorna. Em guia per camins de justícia per l'amor del seu nom. Els passos de Jesús han seguit els camins de justícia, fent el bé arreu on passava i anunciant a tothom la bona nova de Déu. Jesús, encara que abandonat de tothom, no ha restat mai sol. Tota la seva vida ha estat acompanyada per la bondat i l'amor del Pare. La imatge del repòs vora l'aigua i el seu retorn, símbol de la vida i de la joia de Déu, apunten a la joia inefable i a la vida indescriptible del ressuscitat. Era aquesta joia i aquesta alegria les que anaven ratificant verset rere verset el salm responsorial que hem cantat. El Senyor és el meu pastor, no en manca res. Al·leluia, al·leluia. Tanmateix, el salm no ens amaga el tràngol de la mort del Senyor. No ha dissimulat la foscor tenebrosa de la desfeta humana a la qual tots estem subjectes a causa del pecat. Però l'ha il·luminat amb els veritables sentiments en què Jesús l'ha viscuda, l'ha patida i l'ha vençuda per nosaltres. Jesús ha patit l'odi i la malícia dels enemics i ha viscut el silenci de Déu i ho ha fet des de la fragilitat humana com un més de nosaltres, però també com el primer entre nosaltres des de la confiança de fill estimat i la humilitat del servent sofrent, des de la gran convicció que Déu és amor, amor fidel i tossut que es nega rotundament a deixar d'estimar, de tornar mal per mal. Des d'aquest convenciment profund, Jesús ha pogut entendre el silenci de Déu en la creu. Si Déu és amor, també ho és el seu silenci. Per això el Senyor va morir lliurant-nos aquest seu esperit. Confiant en aquest amor present com amor, també en el silenci. El Salm 22 ens parla també de la vida del ressuscitat en trets nupcials exquisits. El cap ungit amb perfums del Senyor, la taula parada i la copa servida pel Pare, que trenquen aquest silenci davant dels enemics que ho veuen i confirmen la plenitud de vida que ha estat donada al crucificat. És així com Jesús, per nosaltres i per la nostra salvació,
ha estat constituït Senyor i Messies a glòria de Déu. És així com ara viu anys i més anys a la casa del Senyor. I així ha esdevingut per a nosaltres la porta d'aquesta vida, que també anys i més anys es desplegarà en nosaltres a la presència de Déu. Crist és la porta, hem sentit a l'Evangeli, aquesta porta que ens obre al futur etern de Déu. Potser el perill que tenim avui, contràriament a altres temps, és el de no creure precisament en aquest futur de Déu i viure de tal manera els béns temporals, tot i saber que són efímers, que perdem de vista els béns que creiem que són eterns. Viure així és tancar la porta a la veritable grandesa de la nostra existència i recloure la fe cristiana a la falsa seguretat de ritus i de preceptes humans. L'objectiu de la vida cristiana és obrir precisament aquesta porta per mostrar al món la realitat del futur de Déu que els sants han viscut amb joia, humilment i en gratuïtat. Aquests sants són tots els que tenen l'audàcia d'estrenar l'Evangeli en la seva vida quotidiana de veritat. Els que des de l'amor fidel i la continència com a esposos o solters o en el compromís del celibat de la vida consagrada o presbiteral viuen en joia i per amor als altres l'amor que Déu ha vessat en els seus cors, anticipant així el valor de la vida eterna. Aquests són els que, escoltant la veu del bon pastor, el seu cant de joia i de vida, segueixen els seus passos. Aquests, ja sigui en la vida política, social o religiosa, els caldrà, com en recomanava Sant Pere a la segona lectura, el vigor de la paciència. No tant entès aquesta paciència com a pura resignació, sinó més aviat com l'audàcia de mantenir-se amb bon ànim i en constància en el bé, defugint de tenir als llavis la perfídia, ans al contrari, parlant i vivint sempre amb sinceritat i veritat, no obrant amb violència, sinó amb estimació, no insultant, sinó provocant positivament el bé i en raonabilitat, no amenaçant, sinó refent els camins de reconciliació i de pau, arribant a la plenitud de la pròpia existència, fent la vida per als altres, tot confiant la pròpia vida al judici just de Déu, que fent-se present en el misteri de la creu i de la resurrecció del seu fill, ens guareix les ferides i ens torna la pau. Celebrem amb joia i agraïment, germans, aquesta vida que Déu ha sembrat en els nostres cors i que està oberta al seu futur etern. Visquem-la significativament com a Eucaristia, que si esdevé plenitud en el nostre ser i fer quotidià, serà per al món una veritable porta de salvació, de pau i de vida.